El plànol topogràfic. El mapa topogràfic. Un mapa topogràfic és una representació sobre un pla en dues dimensions i a escala d'una àrea determinada de la superfície terrestre, que inclou sempre l'orografia o relleu i, a més, pot incloure la hidrografia, el poblament, les comunicacions, els usos del sòl, els límits administratius... Com que la superfície terrestre és corbada, cal fer correccions per traslladar-la sobre un pla. Per això, el mapa és més una interpretació que una representació de la realitat. Hi ha diversos sistemes de correcció que fan que la mateixa realitat pugui adoptar aspectes diferents. Mireu què diferent en mida es veu Àfrica amb la projecció de Mercator i amb la projecció de Peters. Els plànols. Els plànols topogràfics són representacions de zones petites, com a molt una ciutat. Es diferencien dels mapes en què no es fa una correcció de la curvatura de la superfície terrestre per dibuixar-los. Les corbes de nivell. Als mapes i plànols topogràfics, les diferències d'alçada, relleu, es representen a través de les corbes de nivell, línies que no es creuen mai i que uneixen els punts situats a la mateixa alçada. L'alçada respecte al nivell del mar d'un punt s'anomena cota. La diferència d'alçada de dues línies consecutives s'anomena equidistància i es manté sempre constant entre les línies d'un mateix mapa o plànol, encara que pot ser diferent entre mapes. Es pot fixar en 10 metres, en 50 metres... La diferència entre cotes és el desnivell. Les corbes de nivell, tancades i concèntriques, indiquen una muntanya si el seu valor numèric augmenta cap al centre, però també poden indicar que hi ha una depressió si el seu valor disminueix cap al centre. Les corbes de nivell més o menys paral·leles en forma de V baixa indiquen un fons de vall si la V baixa apunta cap a les cotes més altes, o bé carenes o divisòries d'aigua si la V baixa apunta cap a les cotes més baixes. La distància entre les corbes indica un relleu abrupte quan les corbes estan molt juntes, com a l'esquerra, i un relleu suau quan estan més separades, com a la dreta. L'escala. L'escala és la relació de mida entre la realitat i la representació en un plànol o en una maqueta. S'obté dividint la mida o superfície d'un objecte en el plànol o maqueta entre la mida o superfície real. Si l'escala és igual a 1, la representació es diu que és a mida natural. Si és més gran que 1, és una ampliació. I si és més petita que 1, com en el cas dels mapes i plànols, és una reducció. Com més gran és l'àrea que es vol representar, més petita és l'escala. És a dir, el denominador és més gran. I els elements representats perden precisió a favor d'una visió global i coherent del territori, tot conservant les seves posicions relatives. La lectura i interpretació de l'escala es fa de la següent manera. Una escala 1 és a 100 ens indica que un centímetre del plànol representa 100 centímetres de la realitat, o el que és el mateix, un centímetre en el plànol representa un metre real. Una escala 1 a 50.000 ens indica que un centímetre en el plànol representa 50.000 centímetres a la realitat, o el que és el mateix, un centímetre representa 500 metres. Per representar un objecte o una zona a una escala determinada, s'ha de mesurar i dividir cada mesura pel denominador de l'escala numèrica.
els plànols topogràfics, l'escala és sempre menor a 1, ja que el que té sentit és fer una representació reduïda de la realitat. L'escala es pot expressar de forma numèrica com a una fracció de numerador 1 de la següent forma, 1 partit per x o 1 és a x. Una unitat del mapa, com ja hem dit, representa x unitats de la realitat. També es pot representar de forma gràfica, amb una barra dividida en trams blancs i negres en què s'indiquen les distàncies no en el plànol, sinó les distàncies reals. Si ampliem o reduïm un plànol, l'escala gràfica segueix servint, però la numèrica queda invalidada. L'escala ens permet calcular la distància reduïda, que és la distància entre dos punts en línia recta, sense considerar el desnivell. S'obté mesurant amb un regle sobre el mapa i multiplicant per l'escala. La distància geomètrica és la distància entre dos punts considerant el desnivell. Per trobar-la, cal aplicar el teorema de Pitàgores, que diu que la hipotenusa al quadrat és igual a la suma dels catets al quadrat. La distància geomètrica, la hipotenusa, és sempre superior a la reduïda, la base del triangle. El pendent entre dos punts, en percentatge, es calcula com el desnivell dividit entre distància reduïda i multiplicat per 100. Finalment, si el que volem és saber una superfície real, el que hem de fer és calcular-la sobre el mapa i multiplicar-la pel quadrat de l'escala. Sistemes de coordenades. Les coordenades són conjunts de lletres i números que permeten localitzar un punt sobre un plànol o mapa. En els plànols topogràfics s'utilitzen el sistema de coordenades geogràfiques, on cada punt s'identifica a partir de la latitud, que és la distància a l'equador mesurada en graus, acompanyada de la indicació nord o sud, i la longitud, que és la distància en graus al meridià de Greenwich, acompanyada de la indicació est o oest. També hi ha el sistema UTM, que divideix la superfície terrestre en una quadrícula i ubica els diferents punts sobre d'ella amb un codi amb tres parts. La X, que la ubica en horitzontal, la Y en vertical, i la zona, que indica quin és el número de la quadrícula que li correspon. Hi ha conversors a internet que serveixen per fer conversions entre aquests dos sistemes.